Milanes enverinades com aquestes se n'han trobades una trentena enguany a Mallorca. L'enverinament suposa el 80% del total de les morts en aquestes aus, la qual cosa significa que aquesta és la principal causa no natural que acaba amb les milanes. En els dos darrers anys han estat provocades per l'ús de reticides. Se col·loca a instal·lacions agràries per controlar les poblacions de rates, però que se col·loca inadequadament. I això facilita que les milanes puguin accedir a rates mortes o moribundes i s'acaben intoxicant. Anys enrere, però, la col·locació del verí ha estat relacionada amb la caça. Sistema il·legal utilitzat per controlar els depredadors, bàsicament moixos, genetes, marts, que algunes persones consideren que afecten negativament a perdius, conills i espècies caçables. Això va provocar gairebé l'extinció de l'espècie als anys 90. En aquells anys, només 10 parelles de milanes sobrevolaven les nostres muntanyes. Actualment en són 160 exemplars. L'anellament d'aquestes aus ha estat clau per conèixer els seus moviments i localitzar-les una vegada mortes. Afortunadament ha disminuït els darrers anys i això ha generat que afortunadament vegem més milanes per tots. Genera que immediatament se posi en marxa un protocol administratiu d'investigació per determinar quina ha estat la causa d'aquesta mort. Aquestes investigacions se poden dur en el seu cas davant un jutge que pot iniciar un procediment contra responsables i fins i tot dur-los a la presó, cosa que hi ha hagut sentències a les Balears. El problema més important per eliminar aquesta utilització il·legal de l'enverinament en el medi natural és que els verins són molt fàcils d'aconseguir. Les substàncies que s'utilitzen per enverinar fauna són substàncies normalment lligades en el control de plagues a la fora vila. Per tant, són pesticides que, utilitzats en determinades concentracions, poden matar no només una milana, sinó que alguns d'ells, que afortunadament en aquest moment ja estan prohibits per la Unió Europea, en dosi de mil·ligrams poden matar fins i tot una persona. Per tant, hem de destriar clarament.